Les falles ja s'acosten i amb elles les presentacions que tant ens agraden a tots els besnaguacilers. Comencen amb la presentació de la Junta Local, entitat formada per fallers de totes les comissions encarregats amb la responsabilitat d'organitzar, gestionar i iniciar el cicle de les falles. Pues así estén, que anem a començar la nostra presentació, l'inici ja de la presentació de les falles del poble. Comencem la nostra, la Junta Local, on reverem a la nova fallera major del poble i despedim a l'antiga, la que ha sigut fins ara la nostra fallera major. Del 2014. Del 2014. Jo m'he despedit donant les gràcies a tot el poble, a tota la gent i a tots els fallers que m'han recibit en els braços oberts i tot el carinyo que he recibit d'ells. Molt emocionant. La veritat és que és un any per contar, per escriure-lo i per no oblidar-lo mai. Una vegada, un any més, presentació de la Junta Local Fallera de Benaguasil, les nostres màximes autoritats falleres, i en un dia en el que ens ha respetat la ploguda. Menys mal que per lo menos podran fer el passeillo junt a totes les demés juntes locals que ens venen a recibir. I un altre any més, recalcar lo important que és per a Benaguasil les falles. Recalcar que dins de les seues pàgines d'història, Benaguasil té un apartat molt especial per lo que són les falles. Nosaltres, com a benaguasilers i benaguasileres, pensem que les falles és algo que tenim no sols com a tradició, sinó com a un element cultural, com a un element que nosaltres tenim d'enxeni, de crítica i de situacions que tenen que representar-se. És una espècie de galeria d'art al carrer. Es comencem esta nit en els destells de lo que són cada una de les presentacions de la Junta Local Fallera esta nit, de les nostres màximes autoritats que van a ser Noelia, que va ser Mariam, i després vindran les presentacions de les 10 comissions falleres. Tot això serà un itinerari en què culminarà el dia d'Àneu, el dia gran per al poble de Benaguasil també. Es comencem avui, però encara ens queda molt per fer i encara ens queda molt per poder assombrar-se de la gent de Benaguasil, de la indumentària que porta la gent de Benaguasil i dels nostres monuments fallers. La pluja no va ser cap impediment per a que les falleres majors del poble del proper any aplegaren a les seues respectives presentacions i encara que un poc nervioses ens van dedicar unes paraules abans de ser exaltades com a falleres majors del poble de Benaguasil 2015. Avui és la meva presentació, vaig ser exaltada com a fallera major de Benaguasil per al 2015 i la veritat és que és un càrrec que em feia molta il·lusió perquè vinc d'una família molt fallera i em feia molta il·lusió a mi i a tota la meva família. Avui és la meva exaltació com a fallera major infantil de Benaguasil del 2015 i em feia molta, molta il·lusió. Jo isc de la falla al Cervantes i ara mateix estic molt nerviosa. Intentaré fer-ho el millor possible. L'acte no va defraudar i, al igual que les falles, va estar carregat de sentiment, il·lusió i emoció. A continuació, va aplegar el moment de dir els versos amb discursos de tot tipus, uns de despedida i tristesa, mentre que altres d'il·lusió i alegria per el nou càrrec que se'ls ha encomanat i que segur representaran amb orgull i passió.